per fi lliures. A Ràdio Vilafant. I ara ens posem mínimament una miqueta més seriosos, si és que parlem d'animals. Sí, d'aquests éssers que comparteixen la vida amb nosaltres aquí al planeta Terra. I normalment l'Ismael Santos ens parla de cuina vegana, és a dir, cuina que respecta la vida dels animals. Ens parla de diferents associacions que també tenen cura dels animals, però avui ens parla concretament de... Bueno, de la presentació d'un conte sobre gats a Barcelona. Sobre gats a Barcelona. Sí. Doncs vinga, avui que no tenim l'Encarni que ens fa sempre l'agenda de Barcelona, doncs avui tenim un acte a Barcelona. Avui li faig la competència, mira. Molt bé, doncs, i tu mira, diràs? Això ve, no sé si sabeu que el dimarts passat, dia 20 de febrer, va ser el Dia Internacional del Gat, vale? Ho sé perquè ho vaig veure al teu Facebook. Vale, doncs això se remunta al 2009. Quan va morir el Sox, o com es diu en espanyol, Calcetines, que era el gat de Bill Gates, vale? Que va viure a la Casa Blanca des de 1993 fins al 2009 i acompanyava el president. O sigui, era de Bill Gates i va viure amb Bill Gates, perdona, de Bill Clinton. Ah, val. Amb tota la... No, jo deia, aquest gat sap on viu, eh? No, vull dir... d'en Bill Clinton. I, bueno, i el van tenir allà i feia vida allà i es va morir. Dintre de la Casa Blanca i van decidir la Fundació Foro Internacional per al Bienestar de los Animales de fer el Dia Internacional del Gat, ¿vale? I bueno, i vaig trobar aquell mateix dia vaig trobar una cosa que em va interessar per al Facebook, que era que el dia 2 de març, o sigui la setmana vinent, divendres vinent, es presentava a Barcelona, a la seu del districte de Nou Barris, a la sala d'actes a la plaça Major Nou Barris, el número 1, el conte La Història de l'Ai. I em vaig posar en contacte amb Ivan Aparicio, que és la persona que, diguéssim, ha fet el conte. Sí. I, bueno, em va explicar una mica de què es tractava. La idea del conte de l'Ai va sorgir, per casualitat, de la seva parella, Susana Pérez, que col·labora amb una entitat que es diu Associació Animalista Rescat, que opera a la zona de Nou Barris, vale? Per allà a Barcelona. Immediatament fan treball amb els gats que viuen al carrer, sobretot. Durant tot aquest temps li van anar explicant les seves experiències que havia tingut amb la colònia que ella gestionava de gats de carrer. I això, més les seves pròpies experiències, que va viure ahir també perquè fa de voluntari amb aquesta associació, va fer que comencés un dia a dibuixar. Sempre li havia agradat i, bueno, li va fer el tic un altre cop. Ho havia deixat durant uns anys i va començar un altre cop a fer dibuix. Va decidir reflexar les experiències amb aquests dibuixos. A poc a poc va transformar-se en un conte de 56 pàgines. Vale? O sigui, però és un llibre no de lletra, o sigui, com aquest que diu, no, llibre, sinó amb il·lustracions. És un conte, és un conte. Tipus còmic. Sí, no, tipus conte pels nens, més bé. Ah, val. Perquè té les seves il·lustracions ben maques i les seves petites explicacions a cada il·lustració. I va aconseguir que li publiqués l'editorial Hades. Vale? I, bueno, acaba d'arribar ara mateix, em sembla que fa un parell de dies, va començar-se a poder comprar. I el dia 2 es farà la presentació oficial allà a Barcelona, a Nou Barris. Llibre, acte per tothom? Sí, petit, sí, tothom que hi vulgui pot anar. I al Facebook, si busques La Història de l'Ai, te surt l'evento que han fet. A banda de si podem o no anar a l'esdeveniment, sí que ens podem fer amb el llibre, no? Sí, també. El llibre de l'Ai l'ha posat a la venda a l'Amazon, a la Casa del Llibre, a la web de l'editorial Hades, i si vosaltres voleu demanar-lo a la vostra llibreria d'aquí de Figueres, us el podran fer arribar igualment, no té cap problema. Molt bé, doncs perfecte. Vale. Doncs una bona proposta literària, no? Sí, digues. I una cosa més. Tot explica la història dels gats de carrer, que moltes vegades són invisibles als ulls de les persones, i tot i que viu una vida molt difícil, i ho dic per experiència, perquè també treballo una mica en colònies i gats de carrer,
i tot el que recaptin amb els llibres, sí, tots els beneficis aniran per l'associació Rescat, per poder continuar esterilitzant, curant, cuidant aquells gats que estan al carrer i que ho necessiten realment. Val. I què tal si un dia ens parles de com i com funciona la vida d'aquesta gent que es dedica o us dediqueu a cuidar colònies de gats als carrers? O sigui, quin és el propòsit per acabar amb aquest problema, no dels gats, sinó de que es perpetuï aquest problema? Jo te dic una cosa, aquesta imatge que té molta gent ja de les persones que donen de menjar als gats són les típiques velles amb una bata i amb mala llet, ja no hi és, eh? Molta gent, hi ha molta gent jove, hi ha gent de 20 anys, 30, 40, i gent supernormal o friquis com jo, perquè se me'n va una mica la castanya, ¿vale? I cuidem dels gats del carrer. I per cuidar-lo, la base, si diguéssim, i el que fa el rescat aquí, aquesta associació animalista, i el que faig jo aquí, seria l'esterilització de gats al carrer. Per tal que no es perpetuïn i aquest problema doncs perduri forever, no? Clar, perquè hi ha molta gent que encara no s'ha donat compte que només alimentar fa que el problema es faci més gran. Molt bé. Doncs parlem d'això un dia, d'acord? Vale, perfecte. Gràcies, Ismael, per la teva col·laboració. Un segon, deixa'm recordar. Sí. El març, dia 2 de març, divendres vinent, a 6:45, a Nou Barris, es presentarà el llibre. Molt bé, vale? Perfecte, queda apuntat.